Nas d'estrofa, No em facis mofa. nas de gall, Gel i de cavall. nas petit, Còrmic. a bon pas, Bon compàs. manifest del CDR de l'home dels nassos. Degut a la importància del personatge que ens deixa a tots amb un pam de nas, considerat com a referent moral i nasal per tota la humanitat, l'home dels nassos és per nosaltres exemple de mocositat, pluralitat i diversitat. Tranquil, no passa res. Venerat per tota la societat catalana i part de l'estranger, model del perfil nasal, més versàtil, el fantàstic home dels nassos es veu obligat a no treure el nas durant tot l'any. Pobret. És per això que el dia d'avui, 31 de desembre del 2017, a la ciutat de Figueres, el club de fans de l'home dels nassos, presidit per la molt honorable Nacerina Moc de Gall i el mocal Marimón Miquel, reunits en assemblea on tothom hi pot ficar el nas, si voleu ficar-hi el nas, esteu convidats, creen el comitè de recerca, altrament conegut com el CDR de l'home dels nassos, amb els objectius següents. A veure, els objectius. Ampliar els nassos de l'assemblea incorporant nous components. Si us voleu unir al CDR, podeu venir, Podeu buscar-lo amb nosaltres. Recol·lectar els nassos perduts del nostre ídol. En tenim uns quants, ja. Tenim aquí, Aquí ensenyem-nos. Ensenyem. Mira, tenim. Aquest és del dia 23 del 4 del 2017. I tenim també, Ai, un tenim moc! aquí. Aquest moc era el dia que va agafar un refredat d'estiu. És un xulo. Ai, aquest. Aquest és de l'1 d'octubre. És un nas de porra. Porra. Va, seguim amb el manifest, Ja tenim més objectius, Seguir les pistes que hem trobat per finalment trobar el legítim i únic home dels nassos. Perquè ens va deixant moltes pistes. Jo cada vegada m'aixeco al matí i de cop em trobo un nas al costat del llit. Clar. I és ell que ha vingut a veure'm. Segur I que... a vegades sento que me parla, que me crida molt, Sí. Què més? Sí. I per tots aquells que no hi veieu més enllà del seu nas, manifestem que el CDR no arrufa el nas. I davant dels que es fiquen el nas allà on no se'ls demana i neguen la llibertat de moviment nasal al legítim home dels nassos durant els 364 dies restants de l'any, l'Assemblea tanca la porta als nassos a tots aquells que riuen per sota el nas i fan que no puguem gaudir de la seva espectacular nacionalitat! Per què? Ja té nassos la cosa? Sí, que sent el món un mocador no ens trobem de nassos amb aquest home tan colpidor. No creu, senyora, que l'hauríem de trobar? Clar. Llavors, tots aquells que vulgueu unir-vos a la recerca, us farem entrega de la xapa honorífica. La xapa honorífica. I ara... Ho ensenyarem aquí a la premsa. Sí, aquí la xapa. aquests, si us voleu unir, tinc una xapa per tots. En el CDR. Nas mocat, t'hem trobat!